després d'una derrota en què molts jugadors aneu sota la curva i tot i ha de com encarar-se amb els caps ultras, perquè aquests són els ultras. Desgraciadament a Itàlia els ultras tenen molt poder i es creuen en el dret d'exigir explicacions als futbolistes, i així amb molt de poder i que d'alguna forma signifiquen per mi la cara dolenta del futbol italià. La cara bona és la gent del carrer, és l'aficionat de la tribuna, que és la gent agraïda, que també s'enfada, però que és aquest element tan passional i popular que tenen, però també no seria gent als camps, que són massa violents. Hem vist el que els ha passat als futbolistes del Gènova, que entren parant els partits. Home, aquella imatge que li dona la samarreta, no? Que exigeix la samarreta. Els van fer treure la samarreta. Jo vaig anar-li a l'Scully, va dir, jo no me la trec, però clar, és que Scully és un futbolista que els seus avis són dels caps de la màfia de Calàbria, i aquest tio va dir, a mi vindreu. Tinc les esquenes cobertes. Jo tinc una experiència, és un personatge molt estrany aquest. Et deia, molta pizza, molta pasta? Ara que deies això, vaig anar a sopar una pizza. Al principi m'ha impactat molt perquè inclús per sopar la gent, però al final t'acostumes i menges pasta a totes hores, perquè et fiquen, hi ha moltes varietats de pasta. No t'acaba avorrint? No, a mi no, perquè el menjar és extraordinari. Sí. Tornant als gols, un dels gols més importants que recordis dels que has fet amb la Roma, que han estat 7 aquesta temporada. Bueno, el primer gol lògicament a l'Olímpic, el gol contra l'Inter va ser un bon gol. Has dit gol contra l'Inter? Sí. A veure com el va explicar Zampa. Largo c'è Piscitella, eccolo Giampaio che riesce a prendere il pallone, punta Zanetti in una serie di kick, si ferma il cross al centro, il pallone ora gestito da Boia alla linea dell'area di rigore, ancora Boia, tiro, Semblava el Pou i el Saperes. Boyan gol! Aquest també t'agrada, no? Sí. Era un altre rotllo, però una barreja Pou, una barreja també una miqueta aquí de... Bé, és igual, una gallina semblava, tinc aquí semblava una gallina, l'amic Tampa. De fet, mira, jo crec que una de les coses que hauríem de fer, ojo mòbil, sisplau, l'agradaria, ha sonat un telèfon, vigilem. Ara tothom dissimularà. Sí, ara tothom mirant-se. Que dic que hauríem de fer una visita a aquest senyor. Aquest any que ve, que et vindrem a veure un partit, haurem de fer una visita, si el cap de premsa ens ho gestiona, per anar a entrevistar a Carlos Tampa, que realment és un mite. Tampa. Jo veient... Sí. Com és? Zampa. Com li dic jo? Estampa. Zampa, Carlos Zampa, un periodista que narra aquests gols. A mi m'ha cridat molt l'atenció veure la plantilla de la Roma d'aquesta temporada. M'agradaria saber com has conviscut, perquè hi havia jugadors molt veterans, molt experts, amb nanos joves com tu, José Ángel, no? que ha vingut també d'Astúries. Com ho heu portat, això, l'equilibri al vestidor? Sí, aquest any m'ha recordat molt al meu any del Barça B, l'any del filial. Va ser un any molt semblant, on els resultats tampoc anaven bé, on hi havia aquesta diferència d'edats, de veterans, de jovens, però la sort que hem tingut és que allà a Itàlia el que s'ha arribat a dir del vestidor són coses que, al·lucinants, tot mentida, que va sortir que els veterans estaven enfrontats amb els jovens, que hi havia problemes després dels partits, vull dir, això no. Al contrari, hi havia molt bona relació amb els veterans, hi havia un bon vestidor i la veritat que hi havia molta bona relació. Amb qui et portaves millor? Sense comptar José Ángel. Sense comptar José Ángel. Ara m'has fotut. Amb el José Ángel era fàcil. No, la veritat que jo el vestuari em porto bé amb tothom. Lògicament que aquest any entre l'idioma i el fet de no conèixer-los bé, al principi estava bastant més reservat, però amb Gavi Heinze, amb Gago, amb Osvaldo, que els argentins fem un grupet molt maco. Després amb els italians, amb Totti, amb Francesco, amb Daniele De Rossi, amb Leo Rossi, la veritat que un grup humà molt... Què tal Osvaldo? Perquè aquí a l'Espanyol a vegades se li creuaven els cables, no? És un jugador que era boníssim, d'una qualitat increïble, però que tenia aquest punt que a Itàlia també se li ha vist. Va demostrar-ho el primer derbi amb la Lazio, que desgraciadament es perd, però que hi marca el primer gol i emulant un gest molt famós de Totti, té una samarreta sota molt despectiva cap als aficionats de la Lazio, la mítica de Totti és Vio Purgato Ancora, que vindria a ser, us he fotut un altre cop, no? I Osvaldo ja la treu com dient, no? És un futbolista... Caràcter en té molt, Osvaldo.
molt. Sí, té un caràcter fort, però no... Jo, com a tracte molt bé. Al final, tots els jugadors, quan comencem la temporada, quan comença la lliga, quan entren ja punts, quan entren coses en joc, lògicament tots canviem una mica, no? És difícil estar en un món on tanta gent opina de tu, on quan un cap de setmana no fas gol tothom et diu que no val res, el cap de setmana següent fas 2 gols i bueno, tots els equips se volen. Al final no és fàcil de gestionar i pues, hi ha jugadors que tenen un caràcter més fort i que ho expressen més, no? I tot i com és tan... Aquest és el que li porta a la petita. El mite tot i com és. Per començar, l'entens? Perquè hi ha molts italians que no l'entenen. No, és un accent tan tancat de Roma que molts italians no l'entenen. L'entenc, però ostres, costa molt entendre com parlen els romans. Sí, perquè abrevien molt les paraules i igual ell no se'n dona compte quan parla amb mi i tal, i sí, costa d'entendre. I com a capità? No, és un 10, Francesco és un 10 com a persona, ell és un símbol, ell ho sap, que ell, tu vas per on vagis de la ciutat esportiva, hi ha quadres d'ell, entres dins de la cuina, hi ha quadres d'ell, vull dir que allà és el número 1 i de fa molts anys. Però això no li afecta en quant a la relació amb nosaltres, no? Cada dia que dinem allà tots plegats, vull dir, ell és el primer que està allà, és el primer que fan bromes amb tothom, és el primer que relaciona amb tothom, a dintre el vestuari quan té que dir alguna cosa, diu alguna cosa, els partits importants dona la cara i la veritat que és un exemple. Mira, jugadors com, a banda de Totti, Osvaldo, que són conegudíssims, el mencionat José Ángel, has compartit vestidor amb el porter Stekelenburg, titular amb Holanda, ja no hi és a l'Eurocopa, com deies, amb Gago i Heinze, ex del Madrid, de Rossi, Pjanic, l'heroi, de l'Olímpic de Lió, que va marcar el gol al Bernabéu. Heu parlat alguna vegada d'aquell gol o no? No, jo amb el Pjanic he parlat perquè a l'Europeu Sub-17 ell jugava amb Luxemburgo, sí. I justament va ser el meu primer partit amb la selecció Sub-17, que era un any més petit i bueno. I anys després us trobeu a la Roma. I mira, i va ser el hero, sí. El famós hero de Damián López al Bernabéu, aquell gol de Pjanic que eliminava el Madrid d'una Champions. I per exemple, la Mela, una de les joves promeses també del futbol mundial, pràcticament. El Barça l'havia de fitxar quan tenia 13-14 anys. Estan molt pesats amb la Mela, molt pesats. Què tal és? Amb una cueta rosa, sí, jo me'n recordo perfectament, inclús ho hem estat comentant, inclús ell m'ha recordat noms de xavals que quan ell va vindre aquí i que jo els coneixia. Bé, ell és la primera vegada que sortia d'Argentina, que entra al futbol europeu, i jo crec que ja ha sortit un molt bon any. És un bon jugador, un jugador ambiciós, és un jugador jove i sap que Europa no és fàcil, sap que li queda molt camí per córrer i bueno, jo crec que està molt il·lusionat i amb moltes ganes, i així ho ha demostrat aquest any. 33 partits jugats al Calcio, un total de 1.400 minuts gairebé, 13 titular, 20 sortint des de la banqueta, 7 gols, com dèiem. Has vist una vermella. On va ser això? Per què vas veure la vermella? No sé, el míster en aquell moment no comptava massa amb ell i pensa, hòstia, deixa'm provar alguna altra posició. És d'aquelles mans claríssimes que vas fer. Però és instintiu, no? Sí, no, a part em va fer molta ràbia perquè era un partit que ja des del minut 15 a la primera part jugàvem amb un menys, a l'inici de la segona part ens van expulsar el Gago, perdíem 2-0, faltaven 5 minuts i la setmana següent jugàvem contra la Juventus i em van ficar a defensar el segon pal i va ser una jugada purament instintiva, i vaig veure que la pilota venia fort cap a mi, cap a la porteria, i em va sortir el fet però a part hi vaig anar amb les dues mans, per si havia dubte vas dir, vaig a parar bé la pilota. Has jugat també 2 partits de la Copa Italiana, no hi has pogut fer cap gol, i 2 partits de l'Europa League. Una llàstima això de l'Europa League, per la Roma. Sí, però és algo que no... Ens va agafar molt aviat, érem 2-3 jugadors de primera plantilla, hi havia molt jugador de la primavera, portàvem poc temps junts, vam tenir, sí, aquella Europa League al final ha sigut una mica un reflexe de tot el que ha sigut aquest any, una mica que ens ha faltat aquesta sort. 8:45 i un minut. Ha d'anar a sopar aquest noi, Sí, farem una pausa i acabarem parlant de Luis Enrique, de Zeman, del futur entrenador, i recordarem el teu pas pel Barça. D'acord? Ara tornem. Primer toc, amb Aleix Pariser. El que una bona assegurança de salut t'hauria de garantir en 6 paraules. No pagaràs quan vagis a visitar-te.
Només FIAC, la mútua líder en salut, pot oferir-te MediFIAC. L'assegurança completa, sense copagaments, i ara des de 34 euros al mes. Consulta el teu mediador o truca al 902 02 02 14. La normativa legal obliga a canviar els antics comptadors elèctrics d'una potència de fins a 15 quilowatts per nous comptadors de telegestió. Si el seu comptador és d'Endesa, un tècnic autoritzat instal·larà sense cap cost un nou comptador amb més avantatges per vostè. Per més informació pot dirigir-se al 902 509 600. Estarem encantats d'atendre'l. Endesa. Llum, gas, persones. D'acord, nosaltres els austríacs no parlem un català perfecte, ni xinès ni japonès. Però el que sabem fer molt bé és portar-vos amb l'hospitalitat austríaca i viatges El Corte Inglés des de 469 euros a l'Àsia. Consulten les condicions i reserva a viatgeselcorteinglés.es i austrian.com. Austrian Airlines. We fly for your smile. Psst, psst, ja han començat les rebaixes a Andorra. Què? Ei, les rebaixes ja han començat a Andorra. Què dius? A Andorra les rebaixes ja han començat. A Andorra ja estan de rebaixes. No em diguis. Ja ho tens clar? Passa-ho. A Andorra ja estem de rebaixes. Tu perdràs. Andorra, encara ho dubtes? 8TV. Oberta a grans relats. Oberta a tothom. No et perdis la història de Salvatore Riina, el mafiós més buscat de tots els temps. Des dels seus humils orígens fins a l'ascens a l'organització criminal més poderosa del món. Un home implacable que va posar en escac i mat policies, jutges, polítics i tota una nació. El Capo de Corleone. Cada divendres a la nit a 8TV, la televisió privada de Catalunya. Alaska, noia, quina marxa que tens? Claro, la marcha que me da Revital. Una ampolla de Revital Ginseng por la mañana y tengo energía para todo el día. Tómalo tú también. Revital Ginseng, a les farmàcies i parafarmàcies. Què és triar Hipermillor? És poder comprar Hipercor, la fruita més apetitosa del nostre país. I les varietats importades dels seus llocs d'origen. En el moment òptim de consum i sempre al millor preu. Com ara bananes a 99 cèntims al quilo. O carbassó també a 99 cèntims al quilo. Tria Hipercor. Preu Hipermillor. Oferta vàlida excepte Còrdova i a les Canàries. El mar és com un somni. Aquest estiu marxa de vacances amb Royal Caribbean i viatges al Corte Inglés. Navega pel Mediterrani des de 499 euros i pel nord d'Europa des de 619 euros. A més, gaudeix d'un 5% de descompte addicional i el pagament en 10 mesos que t'ofereix viatges al Corte Inglés. El mar et crida. Viu-lo amb Royal Caribbean. Reserva ara el teu creuer a viatges al Corte Inglés. Consulta les condicions. Quantes vegades has sortit de casa pensant si havies tancat l'aixeta o t'havies deixat les finestres obertes? T'imagines saber que tot està en ordre encara que estiguis lluny? Fes-ho sense cap problema des del teu smartphone amb l'alarma Verisure Smart Alarm de Securitas Direct. La primera alarma que pots controlar fàcilment des del teu smartphone. Truca ara al 902 136 136. Casa teva estarà protegida a les 24 hores pel millor equip de professionals. I el millor de tot és que tu mateix podràs veure i sentir tot el que passa prement un botó del teu smartphone. No ho dubtis. Truca ara al 902 136 136 i aconsegueix la teva alarma Verisure amb avís a la policia. Recorda-ho, 902 136 136 i queda tranquil. A RAC1, Primer Toc.